D.A.S. 1928, obra de Josep Dunyach. Escultura en pedra de Montjuïc, obra de Josep Dunyach. Aquesta escultura formava part d'un grup de 8 que havien d'envellir la plaça Catalunya, però degut a una onada de puritanisme van haver de ser retirades i van ser instal·lades al parc de la Ciutadella, entre l'edifici del Parlament i el llac. L'any 2011, la deessa de Josep Dunyach va ser traslladada al seu actual emplaçament i col·locada entre el monument a l'exposició de 1888 i l'escultura La nit. Escultura en piedra de Montjuïc, obra de Josep Dunyach. Esta escultura formaba parte de un grupo de 8 que tenían que embellecer la Plaza Cataluña, pero debido a una ola de puritanismo, tuvieron que ser retiradas y fueron instaladas en el parque de la Ciutadella, entre el edificio del Parlament y el lago. En el año 2011, la diosa de Josep Dunyach fue trasladada a su actual emplazamiento y colocada entre el monumento de la exposición de 1888 y la escultura La noche. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Baxiro News y compártelos en la red. La nit, 1929. Obra de Vicenç Navarro. Parc de la Ciutadella. La nit és una escultura en pedra de Montjuïc, obra de l'escultor valencià Vicenç Navarro, 1888-1979, situada al passeig de Joaquim Renart, dins del parc de la Ciutadella. Fou creada el 1929 i originalment instal·lada a la plaça Catalunya l'any 1929, fins que una campanya muralista va obligar a retirar-la degut a la nuesa de l'escultura. Va ser enviada a un magatzem municipal, on va romandre quasi oblidada fins que arran de la remodelació feta al parc de la Ciutadella, entre 1962 i 1964
van decidir instal·lar-la a l'actual emplaçament. Títol: La nit. Autor: Vicenç Navarro. Inauguració: el 1929 a la plaça de Catalunya. I del 1962 al 1964 al passeig de Joaquim Renart, part de la Ciutadella. Materials: pedra de Montjuïc. La Noche és una escultura en piedra de Montjuïc, obra de l'escultor valenciano Vicenç Navarro, 1888-1979. Situada en el passeig Joaquim Renart, dentro del parc de la Ciutadella. Fue creada en 1929 y originalmente instalada en la Plaza Cataluña, en 1929, hasta que una campaña moralista obligó a retirarla debido a la desnudez de la escultura. Fue enviada a un almacén municipal donde permaneció casi olvidada hasta que a raíz de la remodelación hecha en el parc de la Ciutadella, entre 1962 y 1964, decidieron instalarla en el actual emplazamiento. Título: La Noche. Autor: Vicenç Navarro. Inauguración: 1929 en la Plaza Catalunya. 1962-64 en el passeig Joaquim Renart, al Parc de la Ciutadella. Materials: piedra de Montjuïc. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Baxiro News y compártelos en la red. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News
y compartéislos a la charcha. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.